governs a casa meva. Anirà explicant. Jo recomanaria que féssim el possible per no allargar massa el grup i així també ell, quan ens faci l'explicació, estarem més compactes i ho podrem fer. Tot just després del Mas de Pantaló caminarem, què, Carles, 500, 600 metres i ja pararem en un bancal on podreu veure, a més on creiem que a més la foto podrà ser la més bonica possible. Selfies, fotos, feu-n'hi tantes com vulgueu, etiqueteu-nos a l'Ajuntament, sisplau, a les vostres fotos, ens farà molta il·lusió. Però és que des d'aquí mateix, des d'on estem a la plaça del Casal, la vista ja és espectacular, no només de la floració, també de l'aiguabarreig Segre-Cinca. El nostre riu és un riu aragonès que només pisa Catalunya al nostre poble, que és el Cinca. S'ajunta amb el riu Segre i la veritat és que estem en una zona molt privilegiada, diuen que una de les millors d'Europa en quant a lo que és migració d'aus i zones humides d'aigua dolça. Per tant, també us recomanem moltíssim que no vingueu a Massalcoreig a visitar-lo només a l'època de la floració, que són dues o tres setmanes. D'aquí unes poques setmanes, un mes o dos, això que ara que començarà a ser una manta de color rosa i de diversos colors, serà una manta verda espectacular. I a l'estiu podreu veure també el procés de la collita, que d'aquesta manera també veureu el sacrificat que és, i aquí en tenim uns quants, la feina dels nostres pagesos aquí a les nostres contrades. Continuarem una mica més la ruta després de l'explicació del Carles i arribarem al convent d'Escarp. El convent d'Escarp està dins del terme municipal de Massalcoreig i allí podreu veure el que queda d'aquest convent i en aquest cas l'alcalde, el Josep Maria, aprofitarà les seves dots d'investigador i farà quatre. Repeteixo, intentem anar el grup el més compacte que pugueu, davant anirà allí Ferran, farem com els japonesos, portem paraigües i jo us tancaré darrere per intentar fer això precisament, d'acord? Ah, i molt important, i a la tornada ens espera un vermutet, que això aquí al poble també ens agrada molt. Això ho volia. Vinga, som-hi. Això ho volia. Sí. Allí darrere està la piscina, que és aquí on veia la pel·lícula, i més cap allà està el corral aquest de la vaca. Margarita. Que se'ls va escapar. Que se'ls va escapar. Va escapar. Això va ser molt bo. Em porta una vaca.
que tens caps. Tindrem una vista panoràmica sobre el que us deia, de tota, la zona del Sot de Roia. Veniu. La localitat d'allà endavant és Mequinensa, que és província de Saragossa. Aquí davant és província de Cinca. I Fraga, que ja és província d'Osca. I curiosament, dos províncies diferents comparteixen comarca, cosa que aquí a Catalunya no sol passar. Comarca del Baix Cinca. Nosaltres som la comarca del Baix Cinca. I una altra qüestió molt curiosa és, veu allà un turó, el més elevadet de tots? Allò és Montmaneu. Aquest és el turó més elevat de tota la comarca del Baix Cinca. Vamos, ho tenim tot aquí. No us hauríeu de moure, ho tenim tot aquí. Oh, però normalment me donen comissió, eh? Això no és més que feina, eh? Que hauré d'anar. Bueno, com heu vist, han vist flors de color rosa i color blanc, vale? Normalment les roses són fruitadors, que són presseguer, nectarina, paraguai, platerina, i les blanques són pues, pereres, manzaneres, pomeres, fruits de llavor, tot i que hi ha una excepció, com a les pruneres, que són blanques, o ametllers, que són blancs, vale? Ara, si voleu, farem una flor, us ensenyem que a les parts, perquè veieu com és una flor. Va fer una flor... Que estigui, és igual, no passa res, que n'hi ha moltes. Aquesta flor, vale? Si em pots agafar una cada gust, seria perfecte, però bueno, és igual. La flor té... Bueno, això és una flor, vale? La flor aquesta està totalment oberta, vale? I tenim diverses parts, el que són els pètals o corol·la, la part de baix, que són els sèpals o calze, vale? I a dins tenim com uns filaments. Vale? Això són els estams, vale? Que és la part masculina de la flor. I just al mig tenim el pístil, la part femenina. Vale? Perquè anar de polinització, el que ha de passar és que o per vent o per insectes, transfereixen el pol·len de la part masculina, aquesta part d'aquí dalt, que és l'antera, a la punta del pístil, que és l'estigma, vale? A partir d'aquí arriba el gra de pol·len, germina i se crea el tub pol·línic, que baixa cap baix en el sac embrionari, que allí fecunda l'òvul i es crea la llavor. A partir d'aquí ja comença el procés de creixement de fruit i a poc a poc pues, van cauen els pètals, cau el collarín i ja tenim el fruit. I és, bueno, això ve un costat, va? No, vale. Això és quan ja està florit, ja està florit quallat, vale? És una època molt delicada ja, perquè si fa fred o les... com tens avui, que és humit, ha plogut i així, els insectes, abelles i abelles, per exemple, no funcionen. I clar, el pol·len torna a fer, diguéssim, de la manera, i no pot treballar. Per tant, no es pot polinitzar. Què passa? No, home, clar, si no es polinitza... Com veieu, n'hi ha moltes flors, vale? Si cada flor és una fruita, n'hi ha moltes. L'arbre no pot en tot. Quan la fruita està quallat, ha de passar el pagès o el pagès en l'equip que porta i han de triar flors i seleccionar quina sirà bona i quina sirà dolenta i tirar a terra perquè així queda l'arbre equilibrat i pugui portar totes les flors i fruits. Però això quan està en flor? Ho pots fer quan està en flor, ho pots fer. Sí, ho pots fer en flor per avançar i per guanyar calibre ho pots fer després quan està el fruit que ho tindràs més clar. Sí. És que la flor no ho entenc. Ai, jo me xoque. Ja que estem posats i tenim temps, explica una mica.
pica el tema d'esporgar, perquè... Sí, home, no pots esporgar, no, no esporgar mai. Com veiem que l'estiu fa molta més calor, fa el temps que no toque, pot ser que les flors doncs, no facin el seu cicle, que s'avorten i mos hi fem menys flors productives. Això és normal, que pot passar. Però en condicions normals, si el temps fa el que toque, a l'estiu fa calor i a l'hivern fa fred, tot seguirà igual i sigui si de bo i com verd. Lo de l'esporga, voleu saber? Mirem aquí aquest arbre, per exemple. Si us fixeu, aquí els pagesos el que han fet és deixar un tronc gran i d'aquest tronc gran pràcticament el que pengen són rametes que són d'aquest any, són rames joves. La teoria és que en aquestes rames el fruit que hi va sol ser de millor qualitat. Si això ho deixessin molt brut, amb pràcticament totes les rames, trobarem potser algun bancal que no està esporgat, ara per fer la foto és preciós, perquè està ple, però llavors la sàvia, l'energia de l'arbre s'ha de repartir sobretot per molta fusta. L'arbre també ha de fer tronc, ha de fer fusta. Llavors el fruit no és bo. Penseu que aquests arbres estan pensats no per fer un jardinet al nostre camí, estan fets per ser la producció de la gent que hi viu. Llavors, i és el nostre aliment, evidentment. Llavors, és molt important que ells deixen els arbres el més lliures possibles. A mesura que es van fent vells els arbres, els arranquen, imposen plantes joves, com veieu, per exemple, aquí baix, aquestes petitetes. I això, per què? Perquè l'arbre jove, la planta jove, de pocs anys, fa la fruita de millor qualitat. Arriba un moment que té un equilibri que el que aconseguim és força quilos, podem traure una caixeta perfectament per arbre, que són uns 20 quilos per arbre, de fruita de primeríssima qualitat. Sempre hi ha diversos de temes, no? Què diu? Aquest senyor és el propietari del mas, sí. Mas del Pantaló. Bueno, aquí als pobles a tothom lo coneixen pel nom de la casa. Sí, en aquest cas, sí. És el mas bueno, del Pantaló. Jo us he de dir, jo sóc gendre. Bueno, home, jo també sóc gendre. Però jo sóc gendre de l'amo del mas. Això, altres ho diem el Cisco, això és un producte de la desamortització, de les diferents amortitzacions que hi ha hagut a Espanya, de la de Mendizábal i tot, tot el que va vindre després, i això va ser tot el pla, totes aquestes finques d'aquí són producte de les desamortitzacions que hi va allà. Això se ho va quedar un senyor de Torrent, un senyor feudal, per dir-ho d'alguna manera, i d'alguna manera pues, la gent dels pobles se ho van anar podent comprar. O sigui, aquí es va fer la pel·lícula del Carràs, qui no l'ha vist? La pel·lícula del Carràs. Qui no l'ha vist? Ah. Pues aneu-la a veure. Són pocs. La podíeu veure, coi. Bueno, us explicaré com va estar la manera de que van triar aquest mas. Ostres, Mari Carmen va telefonar a veure si hi havia possibilitat de que deixessin veure el mas, perquè hi havia una proposta de que havien de fer una pel·lícula. Dic bé, Mari Carmen? I vam dir, pues, no hi ha problema. Bueno, doncs van vindre i ho van mirar. I van estar, després va vindre la pandèmia, però ells van vindre pues, tot sovint, no? Cada mes i mig o tal, venien a mirar i tal. Us diré una anècdota d'una dona que venia, que era la tècnica de cervell, de so, i venia, pues, hi havia dies que la trobava aquí a les 10 de la nit. I diria, i tu què hi fas aquí? Diu, és que jo escolto els silencis. No sé, però això em va dir tu. I a part que alhora es va veure que la cosa va funcionar. Pues, després de la pandèmia van decidir que aquest seria el mas. I la veritat és que van estar un mes desfent, un mes treballant i un altre mes fent. O sigui, el primer mes que van vindre van desfer el que hi havia, i ho van fer a la seva manera, us he de dir que dins
com que és la meva filla i tal, les experiències en primera persona van ser inexplicables de bones. Hi havia una gent molt, molt, molt amable, molt disposada, molt senzilla, molt bona. Jo només puc dir que si la Carla té èxit, se ho mereix, perquè ho fa molt. La Carla se mou, jo la diré. No? És una passada, és una passada. I si voleu us explicaré alguna anècdota de la pel·lícula, que és el que vaig viure d'alguna manera. No? De les flors, no sé per què, Francisco. No, sí, les flors. Us ho has explicat de Francisco, no? On està? En Carles. En Carles. En Carles. En Carles. En Carles. En Carles. Sí, sí, sí. Correcte. La sal, la queda la sal. La queda una mica de sal. Que els van coure aquí. I aquí les taules van menjar. A moda entre puixes, de part, eh? Aquí hi havia un banc i una pica d'aigua que la van fer en cartró pedra, i hi havia uns nois, una parelleta de Girona, de Coladors, que eren una passada. I aquí van fer una pica de cartró pedra i un banc, que era una passada. I després, no sé si veureu la foto, la retrato que surt del mas, que van filmar allà, sí, que el van orientar al revés. Sí. I aquí van penjar un rellotge de sol. Ah. I clar, això, no, això és una mentida. Perquè està encarat al nord, això. Clar. I un rellotge del sol encarat al nord, va ser que no. I però bueno, tenien... És una mentida, tot el cinema. És la ficció, sí, sí. És una mentida. Però aquí hi havia un rellotge de sol preciós, i van encarar, i aquí van ficar... I aquí, com que no hi havia, pues van una part artificial, la van decorar i quedava molt. A veus? Tot. Una varietat que no té aquí. Una varietat en cotonet, així, amb una varietat de cotonet. I tot allò, la Carla va dir això no rotlla i no la va. No, la cera va jugar, però queda que la nota. Inclús un gosset també va anar a buscar. I la vaca va ser... Mira, van llogar la vaca a la Manreana, o la Manreana. I van llevar un cuidador de la vaca, que era molt maco, eh? Un cuidador per la vaca. Un cuidador per la vaca. Que es deia Cisco, que és de Sarroca, molt maco, eh? I la Carla li va dir, mira si sabia la Carla el que era, que li va dir, Cisco, és tabat, eh? A la setmana te l'has de fer tard. I se va fer. I anava en lo menjaret, allà, com que havia estat cuidada com podia, doncs anava la pasturant, i la herba, tant... Sí, home, això va fer una altra cosa, li fregava les mamelles,
copes, perquè si no... I la munyia. Però aquella vaca, si haguessis vist, pues, anava ell, anava la vaca. Per això van haver escenes aquí que van ser molt xocantes. Però quan hi ha una escena aquí, que em va fer hort, la terra em va fer un hort. I van haver una escena que recordeu, que la jove del padrí li porta una caixeta de verdura i d'hortalitges al conseller Pinyol. Pinyol, sí. Pinyol, dos o tres allò que li fa com un després, no? La vaca, que està lligada amb Oliver, pues, quan li feia aquest després la jove de allò que rum... Ojo, la escena la van repetir 5 cops. I la vaca cada vegada feia... El mateix. I perquè no ho vaig fer, perquè jo vull veure això. Jo vaig veure, vaig quedar també com a tot. La directora de fotografia, que era aquella venezolana que guanyava amb Goya. Que va quedar amb tot. Ho veus avui? Està entrenada. I saps per què ho fer? Com que per això li va dir la Carla, al cuidador de la vaca, que se la fes saber. Perquè s'amagava. I quan s'amagava, el cuidador de la vaca feia...